ací per a contar-vos les històries més boniques mai no escrites. I jo, com sóc la directora de Telecrim, t'ajudaré. A la clínica de cirurgia estètica del Dr. Frankenstein li apanyem tot. Jo vos declare marit i a professar a la Per a mi qui es menja? Love in the air. Love is in the air. La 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 la. Però d'on vaig tots? I a mi qui es menja,